Ah, mira, es porten un cafè. Un Oh, frappé. que bo. Thank you. La tontura del dia. Algo així. Explica-s'hi, senyor Morell. Senyor Morell? Bona tarda, benvinguts. Estrenem secció. Senyor Morell, On és el Morell? no t'agrada? A mi m'agrada. Bona tarda, benvinguts. Estrenem secció. Com va allà? Tornem-ho a gravar. Bona tarda, benvinguts. Estrenem secció. Senyor Morell? La tontura del dia. Bé, com podeu veure estem aquí a la platja dinant i hi ha una cosa que no concorre, no concuerda. No. No hem pres res. La tontuna del dia. Acabem d'arribar a la costa turca. Per primera vegada trepitgem sorra turca. Exacte. I què ens hem trobat? Aigua turca. Turcs. Turcs, molts, ple. Menjar turc. Exacte. Cafè turc. Però sí que ens enrotllàvem. Ni no tenia huevo. I aleshores el tema és que la gent aquí tan sols es pot banyar de dia. Quan caigui el sol, tots hauran de sortir de l'aigua. Tots. Quin és el tema? Quin és l'indicatiu que no et deixa banyar-te a la platja? El que fan aquí a Turquia, a diferència d'Espanya, és que la bandera t'indica la... Què? T'he fet la pregunta perquè respongui, és superfàcil. Sí, no? Ella s'ha anat, ella no m'ha escoltat. Quan no es poden banyar, Maria? Es poden banyar de nit. Perquè quin color és el color vermell? A veure, és que ho he tan ràpid. De fet, quin és l'indicatiu que no et deixa banyar a la platja? La bandera vermella. Ah, exacte. I aquí hem vist que hi ha una bandera vermella. Però no és així de simple, no. No és que no et puguis banyar durant tot el dia, no. Durant el dia et pots banyar, però quan no et pots banyar? A la nit. A la nit. Ens deixa molt clar la bandera en quin moment del dia podem banyar-nos i en quin no. Exacte. El senyor Morell, Òscar, Comallà, ensenya'ns aquesta bandera. Bàsicament, la bandera posa una cosa així. No la mà del mig? No, que no bandera de Turquia, Maria. Amb això, seguirem informant-vos de coses importants a tenir en compte si heu de viatjar a Turquia. Informació Molt important. molt important si heu de viatjar a Turquia a tenir en compte. No tenir... Perquè ho tingueu en compte, vale? Perquè ho tingueu en compte. I aneu en compte. Fins aquí, S'ha acabat el compte? Em veurem en compte. aquest va estar a l'aranya de Pigeon Island, Què dius? Sí. Bueno, fins aquí la secció. Anirem posant-nos al dia. Digues adéu. Adéu. Bona tarda, everybody! Hem arribat a Fetille amb aquesta increïble posta de sol des de darrere, amb una bona dosis de cafeïna que portem a sobre. Vamos, callejeros, que nos vamos! Forget about signs and rules. Oh, the pavement and the long, long roads. Yeah, and you're always in such a rush. With your life playing from the stereo. Oh. Sabeu què? Vaig a l'aigua. You get it but all alone. And you're always staring at your phone. You need another great relief. We all need a turning leaf. Oh baby, this time will be gone forever. Never in a lifetime will you see us back here again. So come before it's too late. Hurry now cause I can't wait. Let's put on our anthem. We'll be singing all night long. All night long. Fishes in the stream, and down the boulevard of broken dreams.
so we'll make a little change and pay. A minor shift of time and space. Home, ja, a qui volem enganyar? Si això semblava un anunci. Jo crec que les coses van anar una miqueta més així. Mira, bull. Bull negre. El bull. De l'embotit. No, clar. I això què és? Ala, que és maca, m'agrada. No la llencis, condenau. Llençat? L'has llençat? Sí, home. No, dóna-me-la. Hola! No pot ser! Escolta, És un vidre. el vidre ja erosionat. Que no l'has vist mai, de vidres erosionats. Cunya! És un maco, una posta de sol. Que no ens podem banyar, hem de sortir de l'aigua. Però serà que estiguis a mar obert. Que ens ha parat un bitxaco. Un teradodon. És un mega. Un teramo de gran, Maria. Un megateranodon. Adiós. El bull! Ja l'he perdut. Perdoneu, Oh, hòstia! Vaya pinyaco has fotut. Oh, m'he fet mal, Home, clar. Vale, després fem gilipolles. Jo crec que en tinc prou. Doncs sí, crec que més aviat va ser així. Però escolteu, va ser la millor posta de sol de l'any. Per no parlar del superet de després amb els peus enfonsats a la sorra. Seguim? Bon dia a tothom. Bon dia. Comença un nou dia a Turquia. Estem a Sakliken. El canó de Sakliken. Té pinta de ser un punt superturístic, però també té bona pinta. O sigui Exacte. que anem a descobrir-ho. I, com sempre, que no falti la xitxarra que fot aquí. Déu-n'hi-do. Fa molta calor. Vamos allá. Som-hi. Bé, per lo que tenim entès, la ruta és de 18 quilòmetres, però només en farem 2, perquè, per lo que ens han dit, l'aigua ens acabarà arribant fins aquí. O sigui que, vamos a ver, a adentrarnos dentro del cañón. I la recompensa final és arribar a aquesta cascada. El valent que vulgui pot treure per allà dalt. Diu que ens quedem aquí.
d'on he tret això de barret? Si el que volia dir des del principi era casc. I és una de les nostres recomanacions després de fer el congost de Sacle, de que si teniu la possibilitat agafeu barret, casco en aquest cas, perquè hi ha despreniments. Mentre travessàvem el canyó, diverses roques una miqueta d'un tamany considerable queien en els trams més estrets. Llavors, no està de más. Potser queda una miqueta cutre, no queda gaire Indiana Jones ni Tadeo Jones, però ho recomano perquè les pedres eren importants. El Parc Natural de Sacliquent no és només el canó, sinó que els voltants estan plens de salts d'aigua i amb la calor que estava fent aquells dies a Turquia, impossible resistir-se al pla. Seguim? Anem a dinar? Heu vist quin lloc més xulo? I el menjar també era bo, però veníem amb tanta gana que ni vam pensar en gravar-ho. Bé, em sembla que per avui ja en teniu prou. Ens veiem a la propera a... Caix!